Són estudiants i professors de dret de la Universitat de les Illes, s'han congregat a les portes de la facultat per retre homenatge a les víctimes de l'accident de Miami. Tres de les joves van estudiar dret a la UIB i eren advocades. Prop de 8 anys després de graduar-se, encara la recorden molt bé a la universitat. La recuerdo perfectamente y no es muy difícil no saber que no vamos a volver a ver esas sonrisas, esa juventud andando por aquí por la facultad. Saber además que les iba bien en su profesión es una pérdida irreparable. Les joves havien anat de vacances a Miami a visitar una amiga seva dies abans de l'accident. Viatjaren en aquest creuer fins a les Bahamas. Tenien entre 30 i 31 anys. Ana Gaitán era l'única que no havia nascut a Mallorca. Era de Còrdoba. De petita va viure a Lloseta i ara residia a Montuïri. Es dedicava a l'administració de finques. Teresa Sánchez vivia a Sant Ferriol. Era part de l'equip directiu de l'associació veïnal Sa Creu Vermella, on va participar en nombroses reivindicacions de la barriada. Maria López Bermejo era advocada i vivia a Palma. També vivia a Ciutat l'altra víctima, Margalida Cortés. Les quatre varen quedar a Miami mentre l'amiga polonesa, que havien anat a visitar els Estats Units, tornava a Mallorca per una oferta de feina. Quan tornaven dels Callos de Florida va ser quan tingueren l'accident mortal. Aquest és el lloc on les quatre noies espanyoles, tres d'illes mallorquines, han perdut la vida, a Florida. És horrible, diu aquest veí, que va veure com va quedar el cotxe en el que van morir les quatre ocupants. Hi havia una caravana, vàrem veure un cotxe que estava en molt mal estat, tenia molt mala pinta, he enviat les meves oracions. O aquest turista que alerta de la perillositat de la carretera d'un carril d'anada i un de tornada, on els avançaments són molt arriscats i on la gent es pot distreure amb aquestes impressionants vistes. És una carretera de dos carrils, s'ha d'anar amb compte. Pot ser perillós perquè hi ha moltes coses a les quals mirar i la gent no para atenció. Les joves havien anat a Key West, l'arxipèlag de Florida, i tornaven a Miami després de passar uns dies de vacances. Els veïns de la zona estan preocupats per l'impacte que pot tenir aquest accident en l'economia local, ja que molts d'ells viuen del turisme. Absolutament. Amb els clients és com guanyem diners. Venen de vacances i han d'estar segurs. I segons han informat les autoritats, alguns dels familiars arribaran en les properes hores a la Florida i en aquest institut de medicina legal s'estan portant a terme les autòpsies pertinents, un procediment que pot durar diversos dies. Són imatges de Binissalem, on avui migdia també han fet un minut de silenci davant la porta, en aquest cas de l'Ajuntament, per recordar aquestes quatre joves que han mort en accident de trànsit a Miami. En aquest municipi mallorquí hi viu la família de Margarita Cortés i també molts dels seus amics. Donar suport dels seus companys i amics d'aquí de Binissalem, del seu grup com a poble i com a col·lectiu, doncs donar-los suport, no? Saber que estem aquí, que els donarem suport a ells i als seus familiars i que, bé, una desgràcia terrible.